Us imagineu dos possibles situacions. Una, que es toqui la loteria i es toqui millor. I l'altra, que tingueu un excedent i us quedeu impedits. Quina escolliu? I si la parcitat hagués sigut quedar-nos secs, ara veieu un negre com jo. Però en uns segons s'encendran les llums i jo continuaré tenint les mateixes sensacions. Quan tenia 15 anys i feia tercer d'ESO, és quan vaig perdre la visió totalment, fruit d'una malaltia anomenada Stargardt. Em passava hores i hores al passadís de la meva escola, sentint-me sola, rara, diferent, plorant moltes hores, practicant molt el braille, de podré tornar a veure la cara dels meus pares, de la meva família, les formes, de poder tornar a esquiar, tornar a poder anar pel carrer. I així, hores i hores. El primer sentit que es desenvolupa més quan una persona es queda invident és l'oïda. Se't desenvolupa amb un 5D. Al principi era un caos. No sabia enfocar cap soroll d'on venia. Però amb el temps era un caos desesperant. Però a poc es va transformar en una habilitat sobrenatural. També sóc capaç de sentir la presència de les persones. I aquí, a la cinquena fila, puc escoltar perfectament si algú parla un secret amb l'altra persona. Per ser encara més que una superwoman, m'ajuda moltíssim la memòria. És un sentit més desenvolupat que m'ajuda a poder controlar les distàncies i per on me tinc que moure. I també m'ajuda la tecnologia. El meu ordinador amb la meva Núria, el meu mòbil amb la veu del Jorge i el Colorino, aquest aparell d'aquí que cada dia que m'aixeco i obro l'armari com qualsevol noia de la meva edat que sóc superpresumida, el fico damunt i em diu els colors. Avui porto un vestit amb molts colors i no el diu exacte. Però així és com jo em canvino cada dia la roba. I quan tinc que fer, per exemple, una rentadora de color o blanc, també diferencio gràcies al Colorino. Després direu, ostres, i una noia com es maquilla sense veure-hi? Doncs jo tinc les ombres d'ulls amb braille escrites o el Colorino el fico damunt i em diu els colors i aquest dit, que és el que tinc més desenvolupat, tanco l'ull i noto on comença l'ull i on acaba l'ull. Els meus amics, en aquell moment, eren superadolescents, eren superegoistes. En aquell moment només pensaven d'anar a botellón, sortir de festa i el típic, que vaig amb un noi o vaig amb una noia. En aquell moment vaig veure que els adults han sigut sempre els meus amics i les persones que han estat al meu costat el dia a dia. Persones que mai havien entrenat a una persona invident. I aquell dia, un dia, el meu pare va decidir d'anar-me a apuntar al gimnàs. Allí va començar una nova vida per mi. El meu entrenador, el Manolo, és als meus ulls en tot moment, quan tinc que fer cardio, quan tinc que fer tecnificació, quan tinc que fer spinning i fins i tot quan em vaig plantar a un escenari a fer exhibició de steps. Vaig poder tornar-me a ficar les botes i els esquís i poder tornar a baixar una pista d'esquí només amb una veu, amb la sensació de notar l'aire a la cara, la velocitat, l'adrenalina, notar com llisquen els esquís, el fred, la temperatura del sol. I l'únic, especial, és quan passo meta i la Neia Martina m'abraça. És un moment inexplicable. El Toni, que és el meu guia quan tinc que córrer uns 100 metres llisos, el que em transmet quan anem lligats amb les mans i tenim tot el contacte físic és una sensació única. Corre el més ràpid possible només amb la teva veu del teu guia i després saltar un salt de longitud
que tot és per veu, confiem en aquella veu, corre el més ràpid possible i en sec tens que saltar. Al principi em feia molta por, tenia molt de pànic, però el dia que vaig aconseguir saltar i vaig fer la mínima per anar-me a uns campionats d'Europa, vaig abraçar-me al guia i no podia parar de plorar, el meu guia i el meu entrenador. I què es puc dir? La meva professora d'aeròbic, quan era petita, sempre anava descoordinada de les meves amigues. I en sec, em vaig plantar un dia a un escenari amb la meva professora de Zumba i fent una coreografia de Zumba supercoordinada i amb les sensacions i amb la percepció que em dona la meva professora. Ser campiona de Catalunya, campiona d'Espanya i participar en algunes competicions internacionals són moments únics, sensacions impressionants, inexplicables, que mai em pensava que pogués arribar a practicar tots aquests esports. El cervell té una capacitat d'adaptació impressionant. Està científicament escrit, però sense els adults seria impossible superar una adversitat com la meva. Mai m'imaginava que podria aconseguir pintar un quadre amb les sensacions, amb els meus dits i la sensació de la percepció, sentir els colors només en la percepció. Qui m'ho havia de dir quan estava en aquell passadís, desesperada i amb el caos, que arribaria fins on he arribat? I deia que no tornaria a veure mai més la cara dels meus pares i no ha sigut així. Puc tornar a veure la cara dels meus pares i dels meus familiars amb les mans i amb el cor. I sabeu què? Soc molt feliç. Tan feliç que li dono gràcies a la vida. Se'm va apagar una llum, però se'm va encendre unes altres. Moltes gràcies.